No dones temps, marxes de seguida. Jo crec que als bloggers ja els agrada. I com ho saps? Què vols dir? Ho sé. Perquè els bloggers... Sí. Perquè ells... Com saps si realment... Què vols dir? Que ells simulen que els agrada? És possible? No diguis tonteries. Per què? La majoria de bloggers ho han fingit en algun moment o altre. Doncs a mi no ho han fingit mai. I tu com ho saps? Perquè ho sé. Clar, me n'oblidava que tu ets viticultor. Què vols dir amb això? Doncs que tots els viticultors estan segurs que amb ells no els ha passat mai, que tenen un gran vi i que davant d'ells cap blogger ha fingit res en cap moment. No creus que notaria la diferència? No. Tonteries. Que taninos. Sí! Ah, sí! Ah, sí! Jo prendré el mateix que ella.